Saps com influeix el nivell d'estudi en les decisions de vacunar-se? Doncs nosaltres t'ho explicarem i si ja ho saps t'ajudarem a reflexionar. Doncs el nivell d'estudi influeix molt, ja que prendre decisions de forma responsable sempre cal estar ben informada. Y está científicamente demostrado, ya que las vacunas sobre la población norteamericana mostren que els primers temps de la pandèmia mostren aquesta tendència. Per exemple, una persona sense nivell educatiu adequat no sap el que és una vacuna ni el que compra. En conclusió, la gent amb un nivell educatiu adequat tendeix a vacunar-se menys, ja que sovint cau en paranys de la desinformació. Per tant, no és només qüestió d'estudi, sinó també d'accés a la informació fiable. Per tant, si la informació que rebem no és correcta, podem arribar a prendre decisions equivocades. Tens raó, no podem prendre decisions aleatòries. És veritat, no només hem d'estar ben formats. Per tant, és saber sobre les vacunes, per tant, de poder distingir les notícies falses de les certes. I ja. ¿Cómo es? Lo ejemplar de mierda. ¿Qué opinas sobre ello? Está... Educatiu adequat tendeix... te la pones Tens raó, no... Es una mierda, profe. Hey, ahora lo que tenéis que hacer es hacer una carpeta y poner todas las tomas. El borrador y lo voy a quemar. Yo cuando lo está aquí bancario. Sempre cal estar ben informat. Va.